Hola, amics i amigues. Dia 2 del diari de la quarantena del coronavirus. Primer que res, informar de que jo no tinc el coronavirus. Jo estic en quarantena voluntària, tancat a casa com tot el món, i és només per a lo justet, com per exemple, com ara, a comprar el consum, però jo estic bé, no em passa res. A que estic bé? Sí. La gent té recursos, perquè no n'hi ha per debatre. Què s'està acabant? Doncs mira, les tovallites infantiles atòpiques, sensitives i en aloe vera, que vamos, hi ha gent que tindrà el cul ara, de veritat. Mira, la gola del coronavirus no sé com us la deixarà, però el que és el cul el tindrem, vamos, que pareixerà això un joyero de terciopelo. Mira, el menjar de gos sí que en queda, es veu que la gent, vull dir, el cul net, però els gossos que passen gana. Però bueno, i la cua que n'hi ha? La cua que n'hi ha, per l'amor de Déu, que n'hi ha una cua per a pagar. Escolta, que pareix que vagin a comprar entrades perquè actua Muse, que ni l'aren al sound. Mira, estic ara en Vicent, que és l'encarregat del consum del repartiment a domicili, que estan desllomant Vicent, no? La gent s'ha tornat loca. Portes una setmana... Portem una setmana espectacular. Des del dimarts no parem. I què compra? Què està comprant la gent? La gent s'endú el paper higiènic. Per què? Què passa? Se veu que tots uno i caguen 10. Ja veus, què fa? Guardem les distàncies. També t'he dit, Vicent, guardem les distàncies perquè... Clar, és que ara tampoc és plan que ens contagiem tu i jo, perquè jo estic de quarantena, que jo no estic malalt. Jo estic frenant la curva. Frenant la curva. I tu no tens algun rol de paper de vàter que em pogueres guardar a mi? Algo podem fer. Teniu amagats, no? Per treballadors. Busca-me'n un, per favor, Vicent. Vicent, que estan fent molt d'homenatge als metges i als farmacèutics i els repartidors de menjar com Vicent tenen molt de mèrit. Eres un heroi, Vicent. Adéu! He fet un poc la pilota perquè em busca el rol de paper de vàter.